l'hem escoltada de l'U, que la canta molt, però amb aquelles castanyoles i guissanques i en els assajos en Victoria les tocava, quasi eren ben grosses que allò ha quedat graonat es podia dir que fa molt renovat. Però bé, ara us heu d'imaginar que sonen, perquè ara ja són les veritats, perquè no sonen. Dins l'escalia esclat el Jesús Minyó amb braços el té Maria adentrosa durant les cures de sa covara temps escuran les tallers amb els pous i ses cadetes nostres senyors d'atendents perquè tu m'esviaria a sa mare del Senyor amb braços el té Maria adentrosa durant-lo sou de totes la més vella el mare de Déu el marit i sou donzella Déu de llum el fill de Déu a Belém dins l'escalia esclat el Jesús Minyó amb braços el té Maria adentrosa durant-lo amb sa seua dolentia Herodes s'hi va atacar tots els minyonets que hi havia de 3 anys va fer matar